Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. En aquest vídeo vull explicar-vos molt ràpidament la meva experiència a la Comic Con de Nova York i fer un petit unboxing de tot el que m'he portat d'allà. D'entre intro i comencem. Haig de dir que l'experiència ha superat les meves expectatives, però se m'ha quedat curt, un fet que ja tenia per suposat que podia passar. La Comic Con és com el saló del còmic o el manga, amb la diferència que és molt més gran i que tens convidats que aquí potser seria una mica més difícil de veure'ls. El fet que hagi coincidit el mateix dia que jo vaig anar amb el panell de Bola de Drac crec que l'ha fet més espectacular. A la majoria d'estants et regalaven alguna cosa i feien algun sorteig. El problema, les cues, que la majoria de vegades eren molt llargues. Si hagués de repetir ho faria sense dubtar-ho, però escolliria anar més dies. M'he quedat amb ganes de fer cua i perdre un parell o 3 d'hores per aconseguir l'autògraf d'algun dibuixant de Marvel o DC. Hagués estat molt bé assistir a algun altre panell com el de l'Ewan McGregor o el de Futurama. També m'hagués agradat buscar entre els centenars de còmics de segona mà que es venien a veure si trobava alguna ganga o simplement dedicar tot un matí a fer fotos als cosplayers, que alguns eren realment al·lucinants, i els caps de setmana puja bastant al nivell. Com a anècdota us explicaré que en el camí al panell de Bola de Drac un noi em va parar al crit de Mutant Roshi, Mutant Roshi. Puc fer-me una foto amb tu? Això em va sorprendre molt. Òbviament vaig acceptar. La Comic Con és un esdeveniment on tu has de prendre amb molta calma i que tot passa molt ràpid i que tot i estar-me 7 hores allà se'm va fer curt. Sobre l'anunci del nou anime de Bola de Drac us dic que va ser molt emocionant, tant pel començament. Thank you all so much for coming to the Dragon Ball special panel. New York Comic Con has finally begun. I am your MC for today. I am Monica Rial and I am the English voice of Bulma in Dragon Ball Super. Thank you. Com sentir la reacció de la gent en directe, i al final. しながら新しいアニメを楽しみに待っていたいと思います。それでは最後に一緒にカメハメハを打ってお別れしましょうね。いいですか？いきますよ。カメハメ。Vaig intentar fer un directe que alguns fins i tot vau poder veure. Gràcies per passar-vos. Sobre Dragon Ball Daima us vull donar la meva opinió molt ràpidament. Ja l'he deixat a Twitter i a Instagram. Crec que Bola de Drac va deixar de ser per nosaltres fa molt de temps. Com Bola de Drac Super, aquesta nova sèrie està feta per atreure a nous fans. Al Japó els és ben igual si penseu que això és una merda. També ho deia molta gent de Dragon Ball Super Super Hero i va acabar sent un èxit. Gaudiu o no de les noves aventures d'en Goku, això continua endavant. No tirem merda sobre una sèrie que encara ni ha començat. Esperem que comenci, a quin públic va dirigit i llavors podrem donar la nostra opinió. I després de donar-vos la tabarda, ara us ensenyo així molt ràpidament el que vam arrambar a la passada Comic Con de Nova York. Quan vam entrar, començar a arrambar amb tot el que trobàvem. Abans d'entrar, la revista de la Comic Con. I, si voleu, teniu la data per la Comic Con de l'any que ve. El primer que ens van donar va ser això, una bossa del Dragon Ball Super Super Hero. N'hi havia 2 models, casualment, i ens va tocar la mateixa, a mi i a la meva senyora. I un cop estàvem fent la cua per agafar aquesta bossa, vam començar a agafar, doncs, també revistes de Bola de Drac. Aquestes de les figures de Bola de Drac. Tot això és el que es va presentar al panell sobre els jocs, els videojocs, figures. En Goku aquest de la Tamashii National Store de Nova York, que sembla ser que és exclusiva d'allà, i aquesta tinc moltes ganes que us la puc ensenyar. En Goku de GT, que té molt bona pinta. Vale, diferents. I aquest, que és un catàleg de la Tamashii Nations, concretament, que porta totes les figures, a més, no només de Bola de Drac, sinó que porta d'altres sèries, One Piece, Naruto,
Spy Family, les de Spy Family, vaig veure en directe i són molt xules. Guardians de la nit, Chainsaw Man, Bleach, Jujutsu Kaisen, Berserk... El següent que vam agafar van ser aquests pòsters de Naruto. Mira, no sé si el puc ensenyar sencer. Intentaré fer-li una foto. Sí, us deixo la foto aquí. I amb aquests pòsters venia també un portapòsters, que són això, una corretxa, i que es fiquen, aquest està una mica xafat, perquè clar, venia amb l'equipatge a mà. Això és per ficar els pòsters, i desgraciadament vaig tenir que deixar 4 pòsters de Naruto, que eren molt xulos. Va ser una llàstima perquè eren massa grans i no m'hi cabien a la maleta. Vaig agafar un parell de mangas promocionals, en aquest cas, que anunciaven Choujin X i Roster Fighter. Roster Fighter sí que l'havia vist, suposo que per internet, però aquest altre no el coneixia, no sé si vosaltres el coneixeu, és una sèrie que valgui la pena, deixeu molts comentaris, però és veritat que el de Roster Fighter m'ha fet inclús una miqueta més de gràcia. I també teníem aquest manga promocional, a veure si el coneixeu, Dragon Ball Super, el número 1. No sé si el coneixeu aquest, si me'l recomaneu, deixeu-me als comentaris. Us en recordeu que va començar així, amb aquest número? Ja fa no sé ni quan. I per l'altra banda, Sandland. Hi havia molta publicitat a Sandland, perquè es va projectar també el tràiler del videojoc, al qual vaig poder jugar. Bueno, ja veieu que en el mateix manga, que són mangas promocionals gratuïts, hi havia els dos. Ara sí, el de Bola de Drac Super i el de Sandland. Ens van donar en el panell de Bola de Drac aquesta targeta, que és el que commemora el 10è aniversari de la Batalla dels Déus, de Bola de Drac Z, perquè el passat 17 i 18 d'octubre es va reestrenar en alguns cinemes. Sortejos, feien molts sortejos. Mira, ens va tocar en un sorteig aquests punts de llibres de Ted Lasso, de la sèrie d'Apple TV. Sembla, no sé si l'heu vist. I a l'estand de les Tortugues Ninja, mira, ens van regalar aquest sobre amb Donatello. També a l'estand de Marvel, mira, em va tocar aquest tumbler de la Capitana Marvel, que és molt pràctic i molt yanqui perquè et serveix tant per les begudes calentes com per les begudes fredes. Els americans pensen en tot. És molt xulo, sap? Fa llàstima fins i tot fer-ho servir perquè no s'espatlli. En una tenda vaig comprar aquestes, mira, s'ha trencat, aquestes galatetes de Boreas d'Ànic. Va fer molta gràcia, eren molt xules. Veieu, on surten tots els personatges. Les tastarem i ja us diré a veure què tal. També a l'estand de Yu-Gi-Oh! Ens van fer un token personalitzat. Ja veieu, aquesta és la meva cara, per això no surto normalment als vídeos. I dintre del mateix estand de Bola de Drac tenies l'oportunitat de muntar el teu propi Goku. És una figura estàndard, veieu que és promocional, i l'havies de muntar allà mateix. Quan vam anar a demanar-li hora, resulta que la noia no tenia hora, però li sobraven capses. I ens va dir, mira, jo us la dono i la munteu a casa vostra. I mira, tinc un Goku aquí per muntar i us faré un petit vídeo de com el munto. També al panell de Bola de Drac ens van donar una mostra gratuïta, de prova, no sé exactament, de les Dragon Ball Super Card Game. No sé si heu jugat a aquest joc. Aquí veieu el vídeo on estan jugant. Són dos diferents, el Trial Deck, són del 2023, de les noves cartes que estan sortint. Faré un vídeo a ensenyar-vos totes les cartes que m'han sortit. Com veieu en aquest vídeo, podies jugar, però aquestes ens les van donar sense necessitat de jugar. Amb l'àrea de combat, tot el plànol, jo diria que és el mateix que tenim abans, o semblant, no? Sí, semblant. No és el mateix, però semblant. I el parell de Bola de Drac també donaven aquesta samarreta. Ho veieu? Bueno, aquesta és la meva, està molt arrugada. Ho sento no tenir-la presentable. A veure si la puc estendre. No es veu gaire. Simplement era una samarreta especial de Dragon Ball Daima
amb en Goku darrere i davant, fica que és sobre el panell especial de Bola de Drac de la Comic Con de 2023. I venia acompanyada d'aquesta xapa. Dragon Ball, Special Planet, fica el mateix. I un fotograma del tràiler que vam poder veure. I comprar, que em vaig comprar realment al Comic Con, van ser 2 figures. Anava buscant aquest Goku, el que us he ensenyat abans, del Tamashii de Toy Stores, i vaig acabar comprant-me un Kamen Rider. Feia temps que buscava un Kamen Rider i va ser com casualitat de la vaig veure i dic, vinga, ara mai. Encara no els he obert. Encara no els he obert. I sí que us faré un petit unboxing, obrir-los. Serà un unboxing molt ràpid, així que... Què us semblen? Els que em seguiu a Instagram, ja ho sabeu. Tinc 2 samarretes com aquesta. Tinc aquesta sense obrir. Si la voleu, esteu atents, perquè farem el típic sorteig d'Instagram. Encara no sé com fer-lo perquè no n'he fet mai cap. Però aquí n'hi ha una de sobres per vosaltres. Jo us dic ara, talla única, XL. És la talla típica dels Estats Units. Doncs això és tot el que hem portat de la Comic Con. Ja veieu que hi ha moltes coses que són tonteries, altres són més records. Gràcies per veure el vídeo, estigueu atents al sorteig de la samarreta. Per cert, m'he deixat això que també vam portar, la perruca, en som com hem vist, de Bola Super. I gràcies per veure el vídeo, doneu-li like, subscriviu-vos o no, feu coses més importants que estar tot el dia veient YouTube. Ens veiem al proper vídeo, gràcies, adeu! Bye.